vosaltres veieu la televisió, no tenim subtítols. Una persona que és rica doncs, pot comprar directament el que valgui el pis, i en canvi una persona pobra doncs, ha de fer un préstec i ha de pagar doncs, tots els interessos. A per totes, no aplaudim. Bon vespre, Granollers. Que és una emoció molt gran passar el testimoni a la nostra estimada Raquel, forjadora de somnis, dona valenta, decidida i capaç, molt capaç. Fem tot el possible perquè tornar a trepitjar l'Ajuntament sigui per saber-nos una mica més feliços, una mica més justos i una mica més solidaris i per seguir plantant batalla en la defensa dels nostres drets. Hem d'aguantar el cinisme criminal del poder, que no deixa sortir un vaixell que vol rescatar vides del port de Barcelona, un govern socialista com el de Granollers, i en canvi autoritza a que un vaixell surti de Cantàbria per portar armes. Estigueu orgullosos i orgulloses de tot el que han fet en els darrers 10 anys en aquest país, obrint des de baix un procés democràtic, democratitzant i democratitzador, que ens ha fet dubtar de nosaltres mateixos, mirar-nos al mirall i fer-nos pensar com volem que sigui el futur, ara que sabem que el present està recarregat de passats que encara no hem superat. Es tracta d'obrir des de baix el que pretenen tancar des de dalt. Per què volia parlar de república? Doncs per una cosa molt senzilla. Perquè aquell 1 d'octubre que vam aprendre a ser poble organitzat, molt organitzat, massivament organitzat, aquell 3 d'octubre que vam fer el que ens van dir que tampoc podíem fer, que era una vaga general, aquell 8 de novembre que vam ser capaços d'aturar el país, tot allò va ser ni més ni menys que per construir república, per fer república. Doncs bé, jo el que us volia dir és que hem de ser anticapitalistes, lliures, iguals, fraterns, feministes, i que si això ho anem aconseguint mica a mica, voldrà dir una cosa molt important, substancial, que comencem a obrir camí per arribar a la felicitat col·lectiva, perquè això és la felicitat. La felicitat és ser lliure, és ser igual, és ser fratern, és ser feminista i és per al que naixem. La CUP no fa campanya un cop cada 4 anys. La CUP fa campanya cada dia i així ens ho recordava també el David Fernández. Perquè al final la campanya per nosaltres no només parla d'institucions i de vots. Això també va d'organitzar l'esperança al carrer on hem estat sempre lluitant i parlant de vida i de futur. La CUP al final som la garantia de que les portes de que aquest Ajuntament s'obri per les persones, s'obri el teixit popular i cultural que durant tants anys estem construint a la nostra ciutat. Som la garantia de que mai més una família sigui desnonada davant del silenci impune i la mirada impune d'aquest Ajuntament. Som la garantia de que no hi haurà més pisos buits mentre hi hagi veïnes amb necessitats habitacionals. Hem lluitat i seguirem lluitant per garantir aquest 30% mínim de l'habitatge destinat a vivenda pública. Són els mínims que seguim lluitant i que seguirem lluitant, perquè al final som la CUP la garantia de que les veïnes que lluiten pel soterrament de la Ronda Sud i perquè Granollers pugui respirar per fi un aire net tinguin una veu còmplice dins del consistori, perquè creiem en la lluita, perquè creiem en la garantia de tornar a tenir una ciutat plena de vida, que també ens afecta, òbviament, a les nostres vides, perquè, Hilari, creiem en somriure sempre, perquè tu ens ho has ensenyat també, perquè confiem en que ara sí, és el moment de construir la ciutat que volem, i com diem, i per què no? I per què no, el proper 26 de maig tenim l'oportunitat de fer un pas valent per Granollers. Sense cap dubte, companys i companyes, fes un pas valent perquè visca Granollers i visca la terra!